exigim l'expulsió definitiva del cos mitjançant expedient administratiu sancionador de tots els Mossos d'Esquadra, condemnats en el cas de l'homicidi de Juan Andrés Benítez. Una societat lliure no pot permetre que persones que han confessat d'haver sotmès a un ciutadà amb maltractaments amb resultat de mort o que han intentat ocultar proves per encobrir els seus companys, tal com es descriu a la sentència, continuïn en un cos policial que té per primera funció garantir la llibertat, la seguretat i la integritat física de tots i totes. A pesar de que estamos todos, la justicia sigue igual, sigue haciendo vista gorda de todo, ¿no? Sigue haciendo pactos por sobre la opinión, o sobre el corazón, o sobre la vida de todas nosotras. Sigue declarando culpables, ¿no es cierto?, a Mossos d'Esquadra y dejándolos en la calle y además ejerciendo como policías, ¿no? Sabemos que los Mossos que torturaron a Rodrigo, a Juan y a Alex están ahora de nuevo en la calle, lo cual es muy fuerte, ¿no? Y recibiendo una pensión que todavía el ayuntamiento no se hace cargo de quitárselas. Caminar junts, porque si no caminen junts, al final no sols no s'aconsegueix res, ¿no? La força ve quan tots ens unim, perquè les autoritats tenen molta força, tenen molt poder. Nosaltres no en tenim tant, però si ens ajuntem, tenim una mica. I aquesta mica fa que puguem arribar, no?, a un judici per fer justícia. En aquest cas no s'ha fet, en el del Juan Andrés no s'ha fet, en el del Pedro Álvarez no s'ha fet, en el de Patricia no sé si va haver, no?, del 4F no s'ha fet, i tants altres. Manipula i el sistema ese no funciona, porque no puede funcionar. Por lo tanto, nosotros no somos antisistema. Los antisistemas son ellos que protegen el sistema que tienen. Estaran 5 anys de l'acció Aturem el Parlament, que per això hi ha 8 persones que estan esperant la seva entrada a presó o no, però que entren a presó, la condena està, no són acusades, ja no són encausades, són condenades pel Tribunal Suprem. Una societat que no sap gestionar la dissidència, que no té cap interès per poder, o no en sap, o no vol mirar cap a una altra banda, per poder gestionar aquest conflicte, vol dir que és una societat que no està alçada del que és el segle XXI quan vol defensar els drets humans. Els nostres fills, insisteixo, mai no són delinqüents, són dissidents. Por culpa de un montaje que ellos han hecho, y también porque hay años atrás, son ellos que nos pegaban, que nos maltrataban. ¿Y por qué no sacan estos videos? ¿Por qué? Porque no les da la gana. Ahora sí que tienes problemas con el ayuntamiento y nos utilizan con sus herramientas. Decidí. Queremos la libertad de decidir. Muchas gracias. Tenemos más que decir que es que estamos hartas de que nos torturen, de que vulneren nuestros derechos, de que nos asesinen, de que no. Estamos hartas de que nos maten. Por todos.